Hola, som Marc, Teresa i Judit i anem a fer un vídeo sobre les palanques. Això i tot el que tenia així són unes estisores. Així està la resistència, així el punt de suport i així la força. I és una palanca de primer gènere. Esto es un trencanals. Així està la força, així la resistència i així el punt de suport. I és de segon gènere. Això són unes pinces. Així està la resistència. Així la força i és el punt de suport. I és una palanca de tercer gènere. Gràcies! Adéu!